Salutacions a tots. Comencem aquesta setmana a l'illa de Robinson. Són les 7 en punt i avui portem un programa molt ple de temes. Com sempre, en el temps de tertúlia abordarem les darreres novetats que han afectat el procés al llarg de les últimes 48 hores. Vicent Sanchis, Vicent Partal, Albert Codines, Jaume Marfany, Pep Riera i Lluís Martínez seran amb tots nosaltres entre les 9 i 2:15 per comentar, per exemple, la compareixença d'Oriol Pujol i dos dels seus germans a la Comissió contra el Frau. S'han viscut, per cert, en aquesta comissió moments tensos, sobretot en el torn de preguntes del grup del Partit Popular. També volem parlar dels resultats d'ahir en les eleccions andorranes. Han vist finalment la majoria absoluta, però només per 17 vots, del fins ara cap de govern, Antoni Martí. I també volem parlar de l'inici del Mobile World Congress a Barcelona, que ha portat aquí fins a 90.000 visitants dels 5 continents. A 8:15 esperem la visita de nou al programa de la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, Carme Forcadell. Ens ve a explicar tot el que va decidir fer a partir d'ara l'Assemblea Nacional Catalana cara a la cita del 27 de setembre i parlar-nos de l'acte en què serà present diumenge que ve, per cert, a Girona, en suport al jutge Vidal. També ens visita en Joan Carreras. És l'autor de la novel·la guanyadora del Premi Sant Jordi 2014. Es diu Àguila Negra. Com diu l'autor, una obra que tracta de reivindicar l'entusiasme de viure. Joan Llull és un investigador de l'Autònoma de Barcelona. Ens ve a parlar d'un estudi que podria demostrar que les parelles casades disfruten de més bona salut que les que no ho estan. I també li preguntarem a què es creu que es deu. I en uns minuts, 3 veus lúcides que coneixen molt bé el vell continent, en concret Aleix Sarri, Josep Lledós i Albert Pont, venen a parlar de cap on creuen que va Europa, els errors i els encerts de les polítiques europees, si el futur es pot encarar amb optimisme. Aquest serà el nostre debat per començar el programa, però ja al final de l'espai hi haurà l'espai enderroc, avui amb la música de la Fe i les Flores Azules. Comencem. Yo creo que lo que están ofreciendo ustedes es lo más parecido que se pueda imaginar a la isla de Robinson Crusoe. Com sempre, només començar el programa, els recordem que poden participar enviant-nos un comentari a través d'una piulada a #IllaRobinson o un correu electrònic a illaderobinson@elpuntavui.cat. Entre altres coses perquè al final de la setmana, divendres concretament, entre tots els que ho hagin fet, sortejarem aquest diari d'una ocupació, una obra en 4 volums que també poden aconseguir, per cert, trucant directament al club del subscriptor del Punt Avui, al 902 22 10 10. Dilluns de comissió antifrau. Antònia Castelló, suposo que això s'està convertint ja en una rutina. Cada dilluns hi ha comissió i depèn del dia, doncs, uns personatges o uns altres. Avui són 3 fills de l'expresident Pujol. De fet, encara estan compareixent. Oriol ho estava fent fa uns pocs minuts i ara suposo que a les 7 ha de començar, en teoria, el Pere Pujol Ferrusola. Nosaltres comencem pel que ha donat de si les 2 primeres compareixences. L'exdiputat i exsecretari general de Convergència, Oriol Pujol, ha assegurat que mai ha tingut diners a l'estranger. Ha estat a la Comissió sobre Frau Fiscal i el cas Pujol, que s'està duent a terme al Parlament. Sobre el cas de les ITVs, ha dit que no hi té res a veure. Marta Pujol Ferrusola, imputada per frau fiscal i blanqueig de capitals, ha afirmat que la família, a partir del 92, es va repartir els diners de la Deixa, però que Jordi Pujol Ferrusola la va continuar gestionant. Marta Pujol ha declarat que no van regularitzar els diners amb l'amnistia Montoro per por. També ha de comparèixer el seu germà Pere.
Artur Mas ha defensat la viabilitat d'una Catalunya independent. Ha estat a la cadena internacional CNBC, que es present a la fira del Mobile World Congress. El president ha apuntat que si Catalunya s'independitza tindria més diners i més capacitat per legislar i afrontar els problemes com l'atur. S'espera que més de 90.000 persones assisteixin al Mobile World Congress, que ha arrencat avui al recinte de Gran Via de la Fira. 2.000 empreses expositores fan de Barcelona l'aparador mundial de les novetats en telefonia mòbil. L'edició, que acaba dijous, està centrada en les millores al voltant dels dispositius que es poden vestir i en l'internet de les coses, la millora en la connectivitat entre dispositius a la llar. Bill Gates, el fundador de Microsoft, encapçala la llista Forbes per segon any, el 2015, amb una fortuna de 79.200 milions de dòlars. A tot l'estat, l'empresari tèxtil Amancio Ortega repeteix també com el més ric. Recula del tercer al quart lloc del rànquing, tot i que manté fortuna amb 64.500 milions de dòlars. El fundador de Mango, Isaac Andic, és el català més ric, segons Forbes. 100 estudiants de la Pompeu Fabra han participat a les proves de selecció per treballar al projecte El Bulli Lab de Ferran Adrià. En total s'escolliran 10 estudiants dels graus tècnics, científics i de comunicació per entrar a aquest laboratori d'innovació i gastronomia amb un contracte per 6 mesos. L'escriptor i periodista Francisco González Ledesma ha mort als 87 anys a Barcelona. Conegut per la seva obra policíaca i novel·la negra, González Ledesma era el creador del personatge de l'inspector Méndez. González Ledesma va guanyar el Planeta l'any 84 amb Crònica sentimental en rojo. Així acabem el sumari i tornem, com sempre, a 8:45 amb les notícies. Doncs d'aquí 1 hora i 40 minuts aproximadament. Gràcies, Antònia, per aquest sumari, per aquest avançament del que és l'actualitat d'aquesta jornada. Comencem el programa. L'Illa de Robinson avui vol abordar en aquest primer tema que sempre fem a 3, a 4, en aquesta taula vermella. Pretén ser de vegades un debat, però en aquest cas jo no sé si hi haurà posicions molt diverses, molt divergents, o hi haurà força unanimitat sobre el tema. Vam voler plantejar un debat sobre les polítiques europees, cap on va Europa exactament, com creuen els nostres convidats que poden derivar les coses en els pròxims temps. Per intentar parlar d'això tenim amb nosaltres l'Aleix Sarri. Què tal, Aleix? Bona nit. Ell és assessor d'en Ramon Tremosa al Parlament Europeu. A més, ha escrit un llibre, La Unió Europea en perill. Per tant, ens venia molt bé que l'Aleix Sarri fos avui aquí. I es passa, doncs, jo diria que més de mitja vida a Brussel·les en els darrers anys, coneix bé l'esperit del Parlament Europeu. També teníem nosaltres en Josep Lladós. Què tal, Josep? Bona tarda. Expert en economia internacional, professor d'economia i empresa de la UOC, benvingut. I també un vell conegut de vegades de les tertúlies i també en algunes entrevistes, Albert Pont, president del Cercle Català de Negocis. Bona tarda. D'entrada poso sobre la taula ja la primera de les reflexions. Creieu, tots tres, quina és la vostra opinió sobre el futur, la línia que està dibuixant Europa, el camí que està dibuixant Europa, i creieu que hi ha entrebancs suficients per pensar que està en perill la construcció que en el seu moment es va idear? Aleix. Jo crec que estem vivint un moment clarament d'impàs. Els propers anys no seran anys d'una gran integració política ni econòmica, sinó que seran anys de superar la crisi que portem arrossegant des de fa 5-6 anys a Europa, que va començar com una crisi financera, que es va transformar en una crisi de l'euro, del deute i finalment política, que és el que estem vivint avui. Que d'alguna manera la crisi política, com estem veient a Grècia, torna a engegar la crisi de l'euro. I mentre no hi hagi un creixement sostingut durant 3 o 4 anys i d'aquesta manera les poblacions tant del sud com del nord d'Europa recuperin un cert sentit d'europeisme, es fa molt difícil pensar que Europa pot sortir de la hibernació política en la que està avui vivint. Penseu el mateix, Josep, Albert? Josep, en aquests moments, quina seria la fotografia fixa que faria l'Albert Lladós? Jo crec que la Unió Europea està en un moment complicat, sincerament complicat. M'agradaria que fos un impàs cap a un futur millor, però jo crec que ha de canviar forces elements que tenen a veure amb la seva pròpia naturalesa. És a dir, ha anat creixent, ha estat una història d'èxit, creixia quantitativament, intentava formular la coalició més gran possible, perquè els beneficis potencials eren els millors, però a canvi anava profunditzant qualitativament. Cada cop hi havia més renúncies de sobirania nacional perquè es pensava que estar junts permetia, en part de minimitzar els riscos o compartir els riscos,
un progrés millor. Anàvem a dir, estem junts, per què? Perquè possiblement la Unió Europea és un mecanisme per garantir un progrés econòmic millor, millors condicions de vida. Això a hores d'ara està en risc. Està en risc. Albert, és coincident? Per mi s'ha evidenciat que, a veure, alguns dels fonaments amb els que es basava la construcció de la Unió Europea eren erronis. Eren erronis i ja es deien als anys 90, als anys 80, perdó, des del món acadèmic, que difícilment països tan divergents en quant a nivell de vida, en quant a cultura, en quant a desenvolupament econòmic, poguessin formar part ja no d'una unió aduanera, que això en principi és més o menys raonable i és més o menys senzill, sinó d'integració econòmica, no? I de crear, de desenvolupar polítiques econòmiques comunes, no? I evidentment s'està evidenciant aquest distanciament cada vegada més profund entre el nord i el sud i també els països de l'Europa de l'Est, que moltes vegades ens n'oblidem d'ells i són 120 milions d'habitants. Per tant, també coincideixo plenament, estem en un moment d'impàs i si hem d'esperar que es resolgui la crisi perquè la construcció europea tiri endavant, doncs potser anem servits. Tot va començar amb els països del Benelux creant una mena de mercat comú. Al principi la idea era bàsicament crear una protecció econòmica de mercat, però també es va voler avançar en una mena de construcció d'espai comú, cultural, ideològic, diguem-ne, potenciant els valors del que podríem dir l'europeisme versus altres, diguem-ne, conceptes, altres continents, etc. Amb el temps, fins i tot, coses com Schengen, la moneda única, estan trontollant, i això que semblava que això ja no es tocava. Per què creieu que està passant, fins i tot, que s'estan discutint alguns dels pilars fonamentals, si això fos arquitectura, serien ben bé fonaments, no? Bé, jo crec que la crisi, la durada i la duresa de la crisi ho posen tot en qüestió, no? I quan durant molts anys només s'ha intentat vendre aquelles coses que eren positives de la Unió Europea i no s'ha posat en perspectiva, i s'ha donat sempre la sensació que d'Europa només podien venir coses bones o que Europa era com un gran caixer automàtic que podria pagar per les nostres deficiències, no? I quan arriba el moment que ens n'adonem que això no és cert i que a canvi dels diners potser hi ha contrapartides, llavors és quan comença a haver-hi un escepticisme creixent, no? Perquè la reacció de les persones és dir, escolta, jo al meu govern nacional el voto directament i tinc una influència directa, però en canvi se sent molt llunyana a la Comissió Europea que no és votada directament pels ciutadans, sinó que el president de la Comissió Europea és triat pels caps d'estat i ratificat pel Parlament Europeu. Però que en tot cas és un sistema en què el ciutadà se sent una mica més llunyà. Pot passar també que alguns estats han passat de ser receptors a ser dadors i per tant que no entenen igual com entenien abans a Europa en el precís moment en què deixen de ser receptors de diners i comencen a equilibrar, diguem, això, i hi ha altres països recent entrats que s'emporten bàsicament aquests fons, no? Albert? Jo, per mi, no sé fins a quin punt això és així. És a dir, sempre hi ha hagut països com el Regne Unit que han tingut una política molt liberal dins seu i, per tant, això de la distribució, de la redistribució de rendes a l'exterior, quan a dins no l'apliques, ja culturalment, ideològicament, difícilment es pot sostenir. En el cas espanyol és veritat que durant dècades ha viscut, en bona mesura, ben dit així sona una mica radical, no? Però de subvencions agràries, efectivament, de les subvencions. I arribarà un punt en el que Espanya ha de ser un aportador net, precisament per la... No sé si ja en aquest moment ha passat a zero, ja. Exacte, el 2015 devia de passar a zero, no? Jo no sé si realment és això o és el fet que efectivament es produeix una allunyania entre el poder polític i la ciutadania. Hem de pensar també que la Unió Europea neix a l'ombra d'uns interessos que eren geoestratègics a nivell mundial, a l'ombra dels interessos dels Estats Units, i que ara, precisament, en aquests mateixos moments en què estem parlant aquí, s'està evidenciant que rere la Unió Europea continua havent-hi uns interessos molt clars per part dels Estats Units. De dos? Jo crec que és un símptoma o una conseqüència del problema principal. El problema principal jo crec que ve d'un cert tacticisme històric i creixent per part dels països que configuren la Unió i que té diferents dimensions. I ho veiem, quan arriba la crisi del deute extern, el que veiem són bàsicament molt poca visió estratègica, que crec que és el principal problema que hi ha,
i molt tacticisme de decisions que es prenen pensant en clau nacional. Han privat molt els interessos estratègics, el que dèiem abans, la voluntat de crear una col·lisió gran, per sobre del, per exemple, de l'argumentari del que podria ser, per exemple, una àrea monetària òptima, quan al moment que va arribar a la Unió Monetària. Teníem que fer una Unió Monetària ràpid i teníem que fer-la amb uns criteris que li vam dir de convergència nominal, que no eren precisament els que permetien construir una àrea monetària òptima, i a més, escolta, com més països hi entressin, millor. No? I aquest és un exemple. Quan esclata un element previsible, com ha estat el tema de la crisi del deute, no tenim mecanismes sòlids per poder resoldre el problema. Parlem potser d'aquest creixent euroescepticisme que està arrelat en alguns països membres de la Unió i que jo no sé si també aquí, per exemple, a l'estat espanyol podríem dir-ne que aquest euroescepticisme es veu en aquesta mena de dissociació entre la ciutadania i la política, si està veient-se també a la resta dels països, tu que, Aleix, estàs allà a Brussel·les, si hi ha aquesta desafecció també en altres indrets i si això diguem-ne, de la vella política i de la nova política és un tema del qual se'n parla, no? Bé, jo crec que el tema de l'euroescepticisme és molt interessant perquè mostra que fins i tot en aquest tema hi ha una divergència entre el nord i el sud. Sí? Perquè l'euroescepticisme al sud reclama una Europa en què Europa no mani els estats i l'euroescepticisme al nord el que reclama és no fer transferències al sud. És a dir, les preferències polítiques del nord i de les poblacions del nord i del sud, fins i tot a l'hora d'enfocar com ha de ser la integració europea, mentre els del nord diuen no volem donar més diners a Europa, no volem donar més poder a Europa, els del sud diuen el problema és la troika. El problema és la troika, o el problema és la Merkel, o el problema és... Vull dir, hi ha una divergència entre més que l'euroescepticisme, entre les visions escèptiques sobre Europa, no? I crec que això és molt rellevant. I fins i tot, llavors, entremig hi ha França, que és com una illa que va flotant, que té un euroescepticisme basat en el tema de la immigració, que és el principal puntal contra Schengen, que és un tema no econòmic també, tot i que també s'ajunta. Per una sèrie de diferents motius i raons ajunten molts euroescepticismes i dona la sensació que reini en aquests moments un cert aire euroescèptic, no? Manca una certa narrativa comuna, jo crec, a hores d'ara, sobre la idea d'Europa al llarg del territori. Això em recorda el que el Schuman, un dels pares fundadors, deia, diu, s'ha d'avançar pas a pas, però tenint clar que cada pas que fem de nou és una mostra més de solidaritat cap als altres. Això és el que s'ha perdut. Tu digues un alemany, no? És a dir... Era així. Sí, la veritat és que s'ha perdut... A veure, també hem d'entendre que Europa, la Unió Europea, o la CE, el Tractat de Roma del 57, neix en un moment que és just acabada la Segona Guerra Mundial, en un moment en què s'havia de reconstruir tota Europa, ja no només les ciutats, la indústria, les infraestructures, sinó també s'havia de construir les relacions entre els estats, que havien estat molt malmeses. Clar, aquest moment històric ha passat, no podem viure d'instruments que han estat creats en context que ja no existeixen, i amb el tombant del segle el que s'havia d'haver fet precisament amb l'adopció de la nova Constitució és veure, visualitzar a quina Europa havíem d'anar durant el segle XXI. I crec, honestament, que s'ha perdut massa poder, no davant dels estats, sempre parlem del poder dels estats, sinó davant del poder econòmic de les grans corporacions, que són aquelles que al final determinen en bona mesura les polítiques de la Unió. Aquests dies creieu realment que s'està jugant un partit important o és una, diguem-ne, teatralització, escenificació? És a dir, aquests viatges de Varoufakis, de Tsipras, al centre d'Europa... Va de veres, això? És a dir, estem davant d'un partit important en tot aquest joc? És a dir, depèn de la decisió que finalment es prengui en aquest conflicte, el futur serà d'una manera o d'una altra? Com ho veieu? Jo crec que sí. Sí. Jo crec que, òbviament, sí. Depèn del que passi a Grècia, s'aplicarà una solució o una altra a la resta d'Europa i també està en joc, doncs, una mica l'avaluació d'aquests darrers anys. Hi ha molts temes aquí. Quan parlem d'euroescepticisme abans, jo volia dir una cosa que me n'he oblidat, que és que potser a l'arrel d'una part de l'euroescepticisme que vivim avui hi ha els rescats. Hi ha el fet que uns estats d'Europa estiguin rescatant alguns altres i els diguin quines condicions han de complir per tal de rebre els diners. Per què dic que és important? I a ningú li agrada que li donin ordres. A ningú li agrada que li donin ordres. I això, als Estats Units, que és una àrea monetària òptima, no succeeix. Als Estats Units, de la dècada de 1840, cada estat té l'obligació de tenir dèficit zero. I si un estat gasta molt més d'allò que recapta i perd accés als mercats,
fa fallida i ningú el rescata. I això és important perquè és inimaginable que Califòrnia estigui rescatant Mississippi i de Califòrnia estigués donant ordres a Mississippi sobre quines reformes ha de fer per tal d'augmentar la competitivitat. I, òbviament, si això passés, la gent de Mississippi es tornaria anticaliforniana. I la gent de Califòrnia, que tindria por que els de Mississippi no els hi tornessin els diners, doncs també agafarien una mica de mania amb els de Podríem dir que Mississippi. Califòrnia és Alemanya i Mississippi podria ser... Per dir alguna cosa, no? Però el que vull dir... Comparant, diguem-ne, dos estats en els quals, diguem, el pes econòmic No conec prou els Estats Units, no conec prou els Estats Units com per poder fer la comparació, però perquè ens entenguem, això és el que està passant a Europa. I en aquest fet és on trobem l'arrel d'aquest euroscepticisme... Que no és el del UKIP, per exemple, britànic. Exacte, que és diferent, que prové d'una certa confrontació entre el que ha de complir o ha de fer reformes, que li venen de fora, en bona part, i aquell que presta i que vol que li tornin els diners. I que vol que faci reformes perquè considera que d'aquesta manera se li tornaran els diners. I aquí, jo crec, és on hi ha molt bona part de l'arrel de l'euroscepticisme actual. Deies sí, no, no sí... Tres apunts molt ràpids, de les tres coses que han sortit. Primer, perquè la desafecció jo crec que la gent renuncia a la seva autonomia, parlant dels països renuncies a la sobirania nacional, per un bé superior. El bé superior a les teves expectatives de millorar el benestar econòmic. Això es perd. És a dir, la percepció que té la gent ara, que és que formar part de la Unió Europea és garantia de que progressaràs. Ara mateix hi ha moltes societats que no tenen clar, o part creixent de les societats que no tenen clar. El tema dels Estats Units. Nosaltres construïm una unió monetària sense federalisme fiscal. No és tant el tema del dèficit com el tema que si un estat entra en recessió, automàticament les transferències que fan a l'estat federal queden anul·lades mentre no recupera aquest estat. Nosaltres vam ser tan soberbis, que ens van permetre el luxe de dir fem una unió monetària, ens és igual que no funcionin els mecanismes d'ajust i a més no posem cap instrument de federalisme fiscal. Fins i tot, quan hi ha una crisi, els països excedentaris, els menys endeutats, no estimulen la seva economia perquè a través del comerç exterior la resta puguem sortir, a través de les exportacions. No, nosaltres també ajustem. Per tant, fem que l'ajust del surt encara sigui més dur. I això és el que ha fet Alemanya i països del nord. I això hem de tenir molt present. Ha hagut solidaritat interessada en els rescats, però no s'ha ajudat a funcionar el mecanisme per resoldre el tema del deute. I finalment, el tema de Grècia, comparteixo plenament, és una gran oportunitat per obrir una segona etapa en la gestió de la crisi. Una segona etapa i diferent. Aquesta oportunitat podria haver sigut precisament el rescat d'Espanya ara fa un parell d'anys, o aquesta intervenció de l'economia espanyola. L'estat espanyol se'n diu que ha estat rescatat de facto, però que no se li ha posat aquest nom de rescat. Bueno, posem-ho en anglès, com està escrit en anglès? Rescue? No. Bail out. Bail out. Sí. Com es diu a Grècia? Bail out. Com es diu a Portugal? Sí. Aquí van arribar a l'acord de dir, senyors, en Rajoy, no puc tornar al meu país dient ens han rescatat, simplement. Però com a mínim, a Grècia, com a mínim, han plantat cara, han decidit respectar o com a mínim conservar amb els interessos el que consideren els interessos de la ciutadania i plantar cara a la troika. Això aquí no es va fer, el govern espanyol no ho va fer, és a dir, va fer una reforma constitucional d'amagatotis i tiramilles. Bueno, entre altres coses, perquè la senyora Merkel i el senyor Rajoy em sembla que pertanyen al mateix grup a Europa, no? És a dir, en canvi, jo imagino que si hi hagués un creixent poder d'una formació com la de Pablo Iglesias, per exemple, podríem trobar-nos aquí amb una mena de ganes d'imitar l'actitud dels grecs versus Europa. No sé si és ben bé perquè hi hagi... Això és molt diferent, en realitat, perquè l'estat espanyol ha estat rescatat només pel sector bancari, amb condicions només pel sector bancari i financer, per 40.000 milions d'euros. I això, si llegeixes el memoràndum d'enteniment, que són 27 pàgines, ho trobes i no trobes cap condició lligada a res més. Bueno, jo me l'he llegit i no hi era. Una cosa és el MOU, jo me l'he llegit i no hi era. Llavors la qüestió és que a Grècia s'hi deuen 250.000 milions d'euros, que són préstecs d'altres estats. Per tant, quan Grècia intenta reestructurar el deute, estem parlant de diner públic d'altres estats, o diner garantit públicament. És a dir, que si hi ha pèrdues a Grècia, això significa que altres països han de pagar aquestes pèrdues. En canvi, en el cas espanyol, el deute és de deute públic en mans privades. Per tant, és tota una altra història. A més que Grècia, al final, és un país que és el 3% de la zona euro. Discrepo.
Discrepo. El deute públic grec, el 80%, que són al voltant de 250.000, està en mans, són sobiranes, i per tant no només són estats, també són els membres de la Troika. El deute públic espanyol, evidentment, és un rescat pel sector financer, que està nodrit fins a dalt en els seus actius de deute públic espanyol. País espanyol, govern espanyol, que se li imposa unes restriccions de límits de dèficit públic, igual que succeeix amb altres països europeus. Per tant, sí, és cert que hi ha una condicionalitat al rescat. El que passa és que tot això jo crec que es passa per una miqueta del passat. És a dir, estem en una fase nova, el Banc Central Europeu ha obert molt tard per les finestres per fer una política econòmica diferent, i és la segona etapa que hem de fer. Jo el que em trobo a faltar és aquesta visió estratègica per dir cap on anem i cap on anem. Això és el que preteníem avui, és a dir, molt bé, tot això és el passat, d'acord, no té volta de full, per tant, les coses que han passat, però aquesta, diguem-ne, porta oberta en forma de diner fresc, per dir-ho així, per intentar fer polítiques més expansives i menys restrictives, encara no s'està notant, o encara no està arribant, diguem-ne, aquest corrent d'aire després d'obrir la finestra. Vaja, no sé si estem pagant el fet de perdre la política monetària, la sobirania de la política monetària, estem pagant precisament aquesta qüestió, i difícilment podrà haver-hi una política monetària comuna que vagi bé a tothom quan en 30 anys no hem estat capaços de neutralitzar les diferències econòmiques i de desenvolupament entre els diferents països. En aquests moments hi ha països que els convendria una política monetària més expansiva i d'altres no. Davant d'això tens un dilema. No ho podràs fer bé per tothom en absolut i fàcilment ens tocarà el rebre en aquest sentit. Josep. A veure... La part, diguem-ne, optimista, positiva o pro-positiva. La part optimista és que estem de reactivació econòmica, que més al sud d'Europa i sobretot a l'est d'Europa i Irlanda, no diguem, estem de reactivació econòmica, que evidentment qualsevol estratègia que t'ajustis en ocupació, en salaris i en costos, al final acaba sortint, que ens ajuda molt tot el que ha passat amb la cotització de l'euro, perquè hem de pensar que això ajuda moltíssim a que tingui el sector exterior, però que ens falten el que serien els drivers, els impulsors, de dir cap on anem de futur. És a dir, aquesta inversió que nosaltres necessitem en coneixement. No arriba a la reactivació, què necessitem perquè reactivi? Més inversió. I la inversió depèn d'una variable, que és aquesta que estaves també tu comentant una miqueta, que és el que acaba de faltar, que és confiança. És a dir, ens falta confiança perquè hi hagi un impuls inversor clar en les empreses que creï ocupació i una ocupació estable. Quan mirem a Europa anem d'un sotrac a un altre. És a dir, l'inversor, tu saps que les empreses comencen a invertir, ocupen en condicions laborals no gaire estables, perquè no les acaben de tenir totes, i tenim sempre una amenaça que ens està arribant de l'eurozona. Periòdicament tenim una amenaça que ens arriba de l'eurozona. Jo vaig estar a Brussel·les fa molt poquet, i estàvem reunits amb un parlamentari que era de la Comissió d'Indústria i Energia i també de Recerca, i ens estava dient que encara estem discutint sobre el model industrial, si és que realment la visió alemanya de dir no, nosaltres el que heu de fer al sud és sobretot una àrea de turisme, o hem d'estar apostant per incorporar noves tecnologies a la mateixa activitat que estem desenvolupant. Ningú es planteja de dir per què no comencem a fer coses diferents utilitzant les noves tecnologies, és a dir, l'impuls és de dir creem una àrea, ja es va dir, sempre ho hem dit, que sigui molt intensiva en coneixement. Fem un fort impuls inversor per afavorir l'economia del coneixement. Aquest europarlamentari encara deia que s'havia de seguir insistint en el tema serveis. Ell traslladava el que era la visió del nord d'Europa, que evidentment té una indústria més potent, de dir, escolteu, renuncieu a la indústria perquè nosaltres ja ens bevem amb tota la indústria que ve de... De fet, el biotecnòleg que tenim aquí, l'Aleix... Jo la veritat és que no he escoltat massa aquesta visió. Em sorprèn una mica, però vaja. En tot cas, jo coincideixo amb tu que la paraula clau aquí és confiança. Tant per la integració europea com per atraure inversió. Per la integració europea, perquè si no hi ha confiança, i d'això es tracta en part el control de dèficit dels estats, és impossible que els estats del nord, que són els creditors, que són els que acaben pagant la festa, acceptin una major integració per tenir coses que són molt importants per la zona euro, com ara tenir un pressupost propi, com ara tenir impostos que siguin directament recaptats per Europa, que no es basin en transferències, com ara tenir una mínima prestació d'atur que sigui pagada a nivell europeu. Em dóna la sensació que estem parlant una mica del peix que es mossega la cua, perquè la confiança és solvència. I un estatat amb un mateix. La crisi de Grècia precisament esclata quan un primer ministre evidencia
que les macromagnituds de Grècia, el deute de Grècia no és el que s'havia dit que era. És a dir, que havien ocultat informació, per tant, manca de confiança. El famós procés de convergència nominal. És que, clar, no hem sigut honestos amb nosaltres mateixos. Donem per bones les xifres de deute a l'estat espanyol, per cert, no? Vull dir, però, esclar, i potser també un excés de confiança a l'hora de donar crèdit als països del sud sense establir mecanismes de vigilància en què invertien, perquè, esclar, això de fer infraestructures que no van enlloc o que s'han de clausurar 5 mesos i mig després d'haver estat inaugurades, com alguna línia d'AVE aquí a l'estat espanyol, dius, escolta'm, tenim un problema, És a dir, comparteixo el que dius, però al tanto, perquè igual que un creditor quan deixa diners pot posar les condicions que li sembli oportunes, és cert que nosaltres hem viscut un procés de miopia inversora descomunal que va impulsar les bombolles immobiliàries al sud d'Europa, aprofitant l'avantatge de l'euro, que era dir, compartim credibilitat, la mateixa que tenen els alemanys, i aquí la moneda no perdrà valor i tothom tornarà als deutes. Escolta'm, el creditor que inverteix malament és un inversor que ha fet una mala decisió i també ha d'assumir les seves repercussions. Justament on s'ha fet molt bé és a Grècia. Grècia se l'ha tractat millor que ningú. Ha hagut quites parcials al privat, s'ha socialitzat el deure, el que deies abans, el 80% està en mans públiques, que és una gran oportunitat per tornar-ho a renegociar. Però què ens trobem? Que el creditor també ha d'assumir la seva responsabilitat. I els creditors sabem que era el sistema financer del centre i nord d'Europa. Exacte. Majoritàriament. Llavors, el rescat ha funcionat especialment per protegir els interessos d'aquests creditors, per garantir que podran cobrar. Potser més tard, però que podran cobrar. Fixem en aquests últims minuts ja de la taula una mica l'atenció a Catalunya, perquè jo recordo que fa un any i mig, per exemple, es perseguia Durão Barroso perquè digués la seva, perquè es posicionés, o Van Rompuy, que també passava per allà, se li preguntava. No sé si s'ha perdut l'interès per la pregunta /resposta sobre el tema Catalunya i Europa, o és que, bàsicament, ara ja no es té tanta curiositat per saber què passaria o no passaria amb Catalunya i Europa. De fet, en Pont em comentava una anècdota sobre que, temps enrere, un periodista holandès venia a veure'l, a entrevistar-lo, amb una idea molt preconcebuda del procés, i avui en dia n'està rebent molts d'altres de periodistes que venen ja amb una idea bastant més completa. La veritat és que sí, amb aquests tres últims anys ha evolucionat molt com atens els periodistes estrangers. Quan parlem de la posició d'Europa, jo crec que si volem ser un estat independent hem de saber com funcionen els estats independents. Hem de saber quin vocabulari utilitzen, quins mecanismes de relació tenen. I el que no podem és anar pel món demanant, sisplau, posiciona't en aquest afer. Perquè si demanes això, estàs demanant que cometin un il·lícit internacional. Estàs demanant que faltin a l'article 2 de la Carta de les Nacions Unides. I, per tant, t'estàs deslegitimant per esdevenir un estat independent. Quan la comunitat europea o la comunitat internacional diuen no ens podem pronunciar en l'afer de Catalunya... És una qüestió interna, és un afer intern... Sí, això vol dir 3 coses. Vol dir, primera, no em puc posicionar perquè és una qüestió interna, d'acord, perfecte, i ja t'ho compro. Vol dir que només em posicionaré si violes normes de dret internacional general, mentre no les violis, o la pau i la seguretat a la regió, a nivell internacional, i la tercera és que si t'independitzes violant l'ordenament constitucional espanyol, és una qüestió interna. Coincidiu? Com ho veieu? Bé, la veritat és que ara estem vivint una mica la calma abans de la tempesta en relació a la relació entre Catalunya i Europa. Ara estem en un moment, una altra vegada, d'impàs. O sigui, allà a Brussel·les que esteu lligant amb els vents ben lligats... No, la veritat és la calma abans de la tempesta, perquè venim del 9-N, en què hi va haver un gran esclat, en què hi va haver molt interès, en què molts eurodiputats, molts assessors et paraven i et preguntaven i et deien, ostres, això que heu fet, que gros, quin és el següent pas? I ara ha baixat una mica amb tot això de la crisi grega, perquè això és molt més urgent, però segueix a l'agenda que a finals d'any es reobrirà el tema català, perquè el tema català, al cap i a la fi, representa una gran oportunitat per a Europa, en alguns sentits. Perquè representa començar a pensar en fixar les fronteres no a través de les armes o de casaments, sinó a través de les urnes. I això lliga molt bé amb els valors europeus. Llavors, què passa en els propers mesos, un cop hi hagi les eleccions del 27S? No ho sabem,
Però el que sí que sabem és que la reacció no serà furibundament negativa, perquè és impossible que ho sigui. Perquè no lligaria gens amb l'esperit de la construcció europea. I perquè Europa no es pot permetre perdre 7 milions i mig de catalans només perquè han votat esdevenir un estat democràtic. De vegades el ciclisme, jo l'utilitzo molt per fer símils, això és com una etapa alpina, no pretendràs que segueixis, després de coronar el Tourmalet, segueixis escalant, atacant el Pays des Surts, no, haurà d'haver una baixada, una tranquil·litat, després ja vindrà un altre col. El clímax no pot ser Etern. Etern, no, perquè si no, allò rebentaries. Però el clímax no pot ser etern. El que és important és que la gent decidirà. I l'altra variable, que no és banal, és que Europa, coincideixo totalment, està més pendent de Catalunya del que sembla o del que ens volen fer pensar. Quan estàs a Brussel·les i com a català és una pregunta recurrent, ho sabeu molt bé. Com està el tema? És més... Estan molt pendents del que decideixi la població catalana. De fet, com està el tema, t'ho pregunten com a català, però clar, és que cada dia, si no cada dia, cada dos, Bloomberg, que deu ser un dels mitjans que s'escolten molt a Brussel·les, o The Economist, per exemple, recurrentment parlen del tema. Per tant, ja no és el que digui un català que ve allà a Brussel·les i li pregunten, sinó també mitjans molt influents, no? Dic, és més, per mi, el partit polític del govern no hagués donat el pas cap a la independència al març del 2012 sense, prèviament, haver fet algunes trucades a nivell internacional. Jo això ho tinc, vamos, claríssim. Hi ha un factor que ens va bé també ara mateix, que és que l'economia estigui remuntant. Perquè treu factors d'incertesa. També li va bé a Mariano Rajoy, això. Sí, això sí que és un element... Però també ens va bé a nosaltres, perquè hi va haver un moment que hi havia gent que se t'acostava i et deia, ostres, ara voleu fer la independència, ara que hi ha una crisi a l'euro i voleu afegir més incertesa. Per tant, ja ens va bé que hi hagi una certa estabilitat de zona euro i que hi hagi d'haver un cert creixement els propers anys, en certa manera, perquè... Però tu m'acabes de dir, Aleix, que esteu en el moment de la calma abans de la tempesta forta. Clar, en Catalunya. En Catalunya. Clar, home, perquè... Però vols dir que a Grècia tu ja no veus que hi hagi cap altre llamp i tro en l'horitzó? Sí que n'hi ha. Bueno, sí que és possible. Però aquí hi ha clar, és que aquí a Grècia hi ha una batalla entre dues Siritzes. Hi ha la Siritza que vol pactar, que és la Tsipras i Varoufakis, i hi ha la Siritza, que és el 40% de la direcció, que vota en contra de l'acord. No sé quina guanyarà. Jo entenc que la de Tsipras i Varoufakis. Però, evidentment, suposo que l'altra Siritza però la meva sensació és que Tsipras i Varoufakis, en aquest sentit, estan molt més d'acord amb la població grega, que el 81% es vol quedar a l'euro, i que, per tant, està disposada a fer concessions i està disposada que hi hagi una certa estabilitat. Josep, que deies, anaves matisant. No sé, és que a l'entrar en Grècia ja hi ha una altra carpeta. El tema grec va més enllà de Grècia i, evidentment, va més enllà de Siritzes. I, bueno, el que hem llegit, per exemple, a Varoufakis, fa 4 anys vaig publicar el llibre aquest del Minotaure Global, que era una visió supercrítica amb Alemanya. Hem vist la reacció com ha estat. És una reacció molt de pacte, de buscar el pacte, i molt compromesa, sobretot amb els valors europeus. Ull en criticar Siritza des de la perspectiva de que el Tantum qui hi ha com a alternativa, és a dir, és un partit amb valors democràtics europeus, no és un partit ultranacionalista. Ja sé que es dirà que per arribar al govern els 4 escons que li faltaven ha pactat amb qui ha pactat, però al tanto perquè el tauler de joc d'Atenes té repercussions a escala europea. És a dir, si no funciona l'acord, al tanto amb els ultranacionalismes que poden sortir a Europa. Perquè això lligaria amb un tema que traiem al principi, que és el tema de les fronteres o de les línies, diguem-ne, de moviment de persones, que també és un ingredient que pot esclatar en qualsevol moment en el continent europeu, no? No ho veieu així? Tots aquests pactes contra el jihadisme, la lluita entre el nord i el sud a nivell... Òbviament, vull dir, si tu mires la política francesa, que és la política en aquest sentit, que és la punta de llança, en Sarkozy va fer un discurs fa 3 mesos en què una de les 3 coses que deia és que s'havia de tornar a posar fronteres. I que estic completament segur que serà un debat que a França, des de tots els partits, perquè tant socialistes com populars, Sarkozy, com la Marine Le Pen, impulsaran una renegociació de Schengen els propers anys. Ahir llegia, per exemple, un article on deia que a Malmö ja hi ha una majoria d'habitants que no són suecs. Malmö, i dius, passa una mica a tot arreu, a tota Europa. Hi ha una mena de creixent desestabilització per aquest tema. Jo no sé si es ve a afegir el tema econòmic i al final l'olla, diguem-ne, pot petar. Hi ha ara que estem tots els investigadors a darrere de l'Horizon 2020, que és la font d'Almenar. El 2020, sí, no sé per què. El 2020, Almenar de finançament. Vist com van els fons. L'horitzó europeu, sí.
vist com que la pobresa dels fons per a la recerca a nivell estatal, doncs tots anem a buscar fons a Brussel·les. Ens consta que el finançament en el futur per temes vinculats a cultura i humanitats creixerà bàsicament perquè pel tema que acabes de dir, quina idea d'Europa se'ns quedarà, quina serà la de futur, quina serà la cultura europea, quina serà la ideologia, quina idea d'Europa tindrem si comencem a tornar a posar fronteres, potser sí, però llavors què donem a canvi? És a dir, perquè reflexioni per dir cap on va la Unió Europea, la del futur, és a dir, que ens distingirà com a europeus. És a dir, parlem molt d'economia, però al final ens oblidem que realment és un acord tàcit entre societats diferents. No, jo ho veig com vosaltres. Tenim un problema, però també hem d'entendre que, d'alguna manera, tots aquests processos de migració interna potser no s'han gestionat com calia i la gestió de les fronteres externes, jo penso ara en Ceuta i Melilla, realment jo ho trobo, personalment ho trobo vergonyós el que està passant. És a dir, això de concebre a la Unió Europea com una illa de Robinson o no ho sé, però com una illa, ostres, quasi més aviat sembla un camp de concentració, perquè tenim unes tanques que l'envolten completament. Gairebé seria tota la Polinèsia, més que l'illa de Robinson. Sí que sí. La veritat és que aquest és un debat que crec que haurem d'anar repetint. Per què? Perquè jo crec que no té un final allò immediat, sí, no blanc o negre, sinó que recurrentment haurem d'anar parlant d'aquesta construcció europea. Serà com aquell edifici que sempre se li pugui acabar donant l'últim retoc. Gràcies, Aleix, gràcies, Josep, gràcies, Albert, a tots tres per contribuir amb aquesta primera taula del programa d'avui. De seguida anem a parlar amb un altre investigador de l'Autònoma Bellaterra. Ell és en Joan Llull i ens ve a comentar el que sembla que demostra un estudi, i és que viure en parella, viure casat, reporta beneficis a la salut que, en canvi, no reporta els que viuen solters.